Benvingudes, benvinguts a l'entrevista de Mataró Ràdio. Avui parlarem d'una marxa que tindrà lloc el diumenge 26 de novembre a la capital del Maresme, que és la Marxa per la Salut Mental. Per parlar-ne, ens acompanyen dues persones que hi tenen molt a veure en la seva organització. En primer lloc, el senyor Albert Gutiérrez. Molt bon dia, Albert. Molt bon dia. Que és cofundador de la Marxa per la Salut Mental. També ens acompanya en Jordi Escrig, molt bon dia. Bon dia a tothom. Que és director tècnic de l'àrea de salut del Centre de Formació i Prevenció i també molt implicat amb la marxa de la salut mental. I tant. Bé, escolteu, 11a edició ja d'aquesta marxa. Mataró s'ha especialitzat en fer marxes solidàries, en tenim diverses i totes molt participades. M'agradaria que féssim una mica de valoració de, des de que va començar fins ara, l'evolució i com va néixer, no? Com es va gestar aquesta marxa. Mira, la idea va començar fa 11 anys. Jo estava en l'equip, primer vaig estar en l'equip organitzatiu de la caminata d'Alzheimer. Portava un temps allà i a mi sóc una persona que vaig tenir un trastorn psicòtic als 17 anys, vale? I la meva evolució va ser molt favorable, no? Va ser molt favorable, havia fet moltes coses, havia fet maratons i tot, i m'agradava sempre la solidaritat, no? I un dia, fent la marxa de, bueno, la del FEMEC, ja portava temps en l'equip organitzatiu, perquè porto quasi tota la infraestructura de moltes caminates, la del FEMEC, el càncer, el salut mental i el de les bols, infraestructura, pues vaig estar pensant, dic, hosti, es podia fer alguna cosa d'una marxa per a la salut mental, no? Es podia fer alguna cosa perquè ho necessitem, no? Ho vaig estar pensant i dic, mira, va, dic, tenia un amic meu, bueno, que és director d'un centre de dia de Barcelona, i vaig comentar, dic, hosti, vull fer una... Tinc la idea de fer una caminata de la salut mental, no? I dic, et acoples amb mi? I va dir, va, vinga, va, fem-la, no? En Joan Selló, no? Diu, va, vinga, va, fem-la, no? I a partir de llavors van començar allà, van contactar amb el CGC, van contactar en fòrum, van començar allà i van portar 11, no, aquest any, 11 caminates de... Val a dir que la primera la vau fer, que jo vaig participar, a Gòrrius, que és l'única que s'ha fet a fora de Mataró. Sí, sí, això m'ho recordava. A Gòrrius van començar 100 i escaig persones, no?, algo així, i mica en mica vam anar pujant, ens vam involucrar, a Gòrrius després... Argentona també la van fer, no? Ja, era, em sembla, així. Bueno, era Mataró, Argentona, sí. Van fer-ho, van recorreguts, i ja fa temps vam decidir entre tots fer-ho pel passeig marítim i per la muntanya de Mataró, no? Ja ens consolidem entre unes 800 persones, sempre 800, 900, ens anem consolidant. I la xifra que sempre busquem, com aconseguim, és la de 1.000, no? I mira que ens hi matem, eh? Vull dir, som un equip de gent que en salut mental i tot això dominem, però bueno. Quina és la xifra que us marqueu que us agradaria? 1.000. 1.000 participants. 1.000. A veure, segon any. Mira que fem publicitat. L'any passat eren 750, hem arribat una mica més, abans de la pandèmia. Ens hem anat recuperant a poc a poc, i aquest any l'objectiu és a veure si podem arribar a les 1.000, no? Bueno, s'intenta. Algun any tindrem que... I mira que ens hi fiquem, eh? Però, bueno, és una malaltia, com a experiència, i ell també ho sap, que és l'enfermetà que més persones hi ha, més persones la patim, no? Però costa molt, costa molt. Exacte. Hi ha un tema, jo diria que hi ha una mica de tabú, no?, sobre les malalties mentals, i per tant és bo que es facin actes com la Marxa per la Salut Mental per visibilitzar i per treure aquest estigma que a vegades hi ha sobre la salut mental, que, com deia l'Albert, segurament, no sé si en Jordi Escrig ens ho pot confirmar, afecta a moltíssimes persones, amb unes variants d'una manera o d'una altra, però que... Hi ha moltes estadístiques i van variant, no? L'OMS ens alerta de que una de cada quatre persones patirà un problema de salut mental. Llavors, s'ha de classificar el que és salut mental més greu, els trastorns mentals greus, com ha dit l'Albert, hi ha unes categories més de... Que poden durar molt de temps, molts anys, i altres moments amb els quals, doncs, la pandèmia és un exemple per veure-ho, que sí que van emergent problemes puntuals degut a la soledat, a l'estrès, a l'ansietat, i amb una mica de temps i tractament poden anar evolucionant bé, no? Però sempre parlem una mica que ens agrada... I nosaltres treballem des de fa 44 anys al Centre de Formació i Prevenció amb la gent que ja té trastorns mentals greus.
trastorns mentals greus. Què hauríem de catalogar? On posem la frontera entre un trastorn mental, entre cometes, lleu, que es pot superar més fàcilment, que un de greu? Bueno, la persistència, lògicament, no? No és el mateix això que he explicat abans, no? Un moment, tots tenim depressions o hem tingut algun problema d'ansietat en un moment determinat de la nostra vida, però clar, per dir-ho d'alguna manera, un trastorn mental comença amb una edat primerenca, ja cap als 14, 16, 18 anys, cada vegada hi ha més joves que debuten, per dir-ho d'alguna manera, amb problemes de salut mental. I aquesta societat amb la que vivim ens comporta tot un malestar, per dir-ho d'alguna manera. I sí, les malalties mentals greus tenen aquest component d'aquests moments inicials, un desenvolupament bastant crític. La gent s'ho passa molt malament, les famílies també. Hi ha allò, algunes persones amb el brot psicòtic, altres no, altres ho passen, per exemple, treballant, no debuten fins al cap d'uns quants anys, vull dir, estan continguts durant molt de temps, però aquestes persones ja, si comencen a rebre algun tipus de tractament, sobretot al principi farmacològic, poden anar evolucionant, no? L'exemple més clar és, com diu l'Albert, no? Gràcies al seu esforç i ha trobat un lloc en la seva vida, no? On ser útil, desenvolupar tota una sèrie de capacitats, aleshores això fa que el problema de salut mental vagi minvant i poden fer moltes coses, no? Bo i així, la medicació, bueno, aconsellen anar-la seguint, però sempre també amb un tractament. Nosaltres, al Centre de Formació i Prevenció, fa molts anys que el nostre plantejament, que és la rehabilitació i la recuperació, ens esmercem una mica perquè aquesta gent pugui tenir llocs de vida i, sobretot, un futur, no? Un pla de futur, un pla de vida. Abans feies menció al món en què vivim. La societat nostra, la societat del primer món, perquè no sé si hi ha diferències entre salut mental entre països desenvolupats i altres, i els subdesenvolupats, això de la primera, però aquesta societat és un caldo de cultiu per desenvolupar malalties mentals? A veure, jo, per exemple, jo he treballat, he estat 12 vegades a Nicaragua, ¿vale? He estat treballant en salut mental i en solidaritat. ¿Vale? Vaig fundar el projecte d'aquí Mataró de salut mental a Nicaragua, de salut mental a Nicaragua, no? De l'Ajuntament de Mataró. No? I, per exemple, aquí estem molt avançats, aquí estem bastant ben avançats. Te'n vas a un país, per exemple, de Centroamèrica, com Nicaragua, tercer món, i bueno, és que la salut mental allà, vull dir, molt malament, no? Molt malament. Aquí tenim molts medis, centres de dia, molts tècnics, psicòlegs, de tot un tipus, i bueno, psiquiatres, tenim moltes capacitats per anar a desenvolupar la nostra salut mental, no? Per exemple, te'n vas a un país d'allà, i el primer que no tenen diners, no tenen ni per medicació, no? No hi ha psicòlegs, no hi ha gent preparada, no? I allà és començar, quan jo vaig estar 12 vegades, allà comences la salut mental des de baix, no? Comences des de baix, des del principi, no? Però aquí estem, hi ha molts de recursos perquè una persona pugui portar una vida molt normal. Aquí hi ha molts de recursos, no? Hi ha molts de professionals, la família t'apoya, els tècnics, les amistats, hi ha molts. Per exemple, ells ho tenen, centres especials de treball perquè la gent pugui treballar, tenen de tot, centres de dies i tot preparats, no? Aquí, doncs, la gent que... Si el primer de tot és que la persona vulgui recuperar-se. Si la persona no vol recuperar-se, no podem fer res. Però si una persona té ganes i està en un centre i tot això, aquí ens podem recuperar. I els tècnics, hi ha un bon equip, aquí pots recuperar molt bé, vull dir, tens tots els mètodes... A contestar la pregunta del Pep, en principi, jo crec que problemes de salut mental hi ha a tot arreu, no? Potser s'agreugen més, lògicament, en els llocs on, no sé, no? Hi ha més problemàtica, no? Ara esmorzem, sopem i dinem amb les bombes caient a un lloc i a l'altre, no? Jo crec que això ens genera ansietat, però no ho patim directament, no? Però bueno, els problemes més estructurals, com deia abans, que comporten, diguéssim, aquests
brots psicòtics o tota la problemàtica, no és una qüestió, diguéssim, de països o de societats. Les societats més avançades també tenen molts de suïcidis, no? És molt conegut que els països nòrdics durant molts anys van ser els abanderats una mica de tenir unes estadístiques de gent on te suïcidaven més, no? Ara, jo crec que hi ha tres factors, no? Finalment, la comunitat científica s'ha posat d'acord en dir que els problemes de salut mental són multifactorials, no? Són problemes biològics, psicològics i socials, no? Aquests tres factors fan que es desenvolupin aquestes malalties, no? Aquestes problemàtiques. A partir d'aquí, lògicament, quan un té un problema de salut mental greu, com deia bé l'Albert, hi ha països que ho solucionen millor i altres pitjor. Jo crec que aquí a Catalunya estem bé, vull dir, a veure, sempre falten recursos, vull dir, quan parles amb la gent sempre diu... També és veritat que en els últims anys ha crescut molt la demanda, sobretot, no?, d'atenció. Ara començava a llegir que per primera vegada ha baixat una mica aquesta demanda des de la pandèmia, perquè estava absolutament tot col·lapsat, no? Vull dir, crisis d'ansietat, gent que volia ser tractada, i van al CAP, van a l'hospital, van als centres de salut mental, i estaven una mica desbordats. Ara comença a estar una cosa una mica millor. Bo i així, l'altre dia vaig estar a unes jornades a l'Ella, la setmana passada, just, que es deia que... un psiquiatre d'Austràlia que va venir aquí, que es pensava que estaven molt atrasats i tal, i ens va acabar felicitant una mica per com està distribuïda el tema del tractament amb salut mental. Ha sortit diverses vegades el tema de la pandèmia. La pandèmia va suposar allò que dèiem abans del caldo de cultiu, va empitjorar la situació, va fer emergir més casos de salut mental? Segur, segur. El que passa que, clar, no hi ha estadístiques encara prou fiables per poder, diguéssim, valorar-ho, però segur, i jo crec que la majoria de persones ja amb problemes o sense problemes de salut mental van veure que realment moments d'angoixa i patiment ens podia passar absolutament a tothom. A partir d'aquí no puc dir certament, doncs, que empitjorés, però sí és veritat que hi ha un abans i un després, no? I els serveis, com he dit abans, ho van notar, van col·lapsar-se en moments. Per exemple, jo amb això que dius de la pandèmia, en primera persona, clar, et trobaves un moment que els que tenen, moltes persones tenim, jo no tant, però tenia obsessions, no? Obsessions, no? I per exemple, hi ha molta persona que amb problemes augmentats tenia problemes d'obsessió de neteja, no? I amb això de la màscara, jo gràcies a Déu vaig portar-ho bé, no? Però hi ha gent, jo sempre patia, gent amb problemes augmentats, amb obsessions, no? Que la malaltia t'afecta i de neteja i tot això, entre els guants, clar... Jo, gràcies a Déu, m'ho vaig poder sortir bé, però pensava, hòstia, hi ha persones que cauran molt malament, no, Toti? Curiosament, amb això, ja, com, no sé, hem pogut observar, no és simplement una observació, que hi ha gent que la pandèmia, a l'estar a casa tancats i protegits, en un entorn i tal, estaven potser inclús una mica millor, curiosament, I ho deixo no com una certesa, però sí que hem observat que gent que hem tingut o tenim encara en els nostres serveis, va ser un moment... Que tampoc ho van viure tan malament. En canvi, altres sí. Altres persones, com bé diu l'Albert, es van tants de dies tancats, etc., doncs els hi va afectar més. Hi ha un tema que és el que dèiem abans. Després parlarem de la marxa, en concret, de què s'ha de fer per poder-hi participar, dels recorreguts. Però sobre allò que dèiem, l'estigma que hi ha sobre... els problemes de salut mental, no? Es pot parlar avui en dia de càncer amb molta més normalitat, segurament, que no pas a vegades de malalties mentals. Moltes vegades hi ha molta gent que t'ho comenta, patint una depressió, la incomprensió que hi ha per part de l'entorn, no? Al començament potser sí, ostres, quin greu que en sap, no sé què, però després, escolta'm, això t'has d'animar, que això has de sortir, ja veuràs com això s'arregla, no t'ho... O sigui, donem per fet que és un tema de que com si no hi hagués tabú. La voluntat de solucionar-ho. Ja, és un tema tabú, que ja tema ho has tabú, comentat ja des del principi. Uh-huh. Nosaltres, els professionals, treballem, i ara cada vegada més, com ha dit una mica l'Albert, intentem que ells també comencin a anar als instituts, a parlar, comencin a fer una mica també...
en primera persona, d'explicar una mica també com es pot recuperar i com es pot estar bé. Però també trencar aquest estigma, no?, que a vegades tenim tots. Vull dir, participem en diversos instituts de Mataró, en diversos projectes educatius, en diversos projectes artístics, etc etc, i veiem que tot això és beneficiós per trencar aquest estigma. Jo tinc una frase que sempre he dit com a persona, bueno, pacient expert en salut mental, sempre he dit, sempre ho he dit a les xerrades que sempre he fet, és com tu em deies, no? Quan tu fa mal aquí al braç, vale? Fa mal, tens un mal, fan una radiografia i tu veuen el que tens, te la posen així i en un mes està bé, vale? Només una radiografia. A fa mal a la cama, igual, no? Vale, però tu tens una malaltia mental, no? No poden fer res, hi ha molta cosa aquí dintre, i les persones que patim malaltia mental ho vivim molt malament, no? És un tema que ho vivim, no és com una cosa que t'enguixen, i és un tema molt complicat, i sempre he dit, quina és la part més difícil del cos, més complicada, el cap? Doncs imagina't tindre un problema en aquesta part, que és molt complicada, no? Nosaltres ho passem molt malament, jo he arribat a passar molt malament, molt, la meva família, no? Costa molt, t'has d'esforçar, no és posar-te aquí un mes, això, i el metge, pots anar a 50.000 metges, no, tens això, tens això, tens això, vale. Però cap és un tema molt complicat, no? És molt complicat, no? I passem molt malament, hem de lluitar moltíssim, i a més, les medicacions, això en tot t'ho podrà dir també tranquil·lament, les medicacions t'ajuden per un costat, però per un altre et fan, i has d'aguantar moltíssim, augment de pes, tremolors de tot, vull dir, lluitem, sí que anem millorant mica en mica, però ens costa molt, hem de lluitar moltíssim, no? Per això és molt important també que existeixin projectes com el del Centre de Formació i Prevenció, no?, que tracteu molt temes de salut mental, especialment en infància, adolescència, i en persones en situació de vulnerabilitat, també, no? Sí, nosaltres tenim un ventall molt gran d'intervencions que van des de la, com has dit, no?, de la infància, tenim un centre residencial, tenim un equip de gent que treballa en pisos, amb gent que ha vingut amb pateres o menors no acompanyats, tenim serveis laborals, prelaborals, tenim serveis comercials amb el qual sempre podem oferir una mica de treball, el que podem, dintre de la precarietat que ens movem, però sempre intentem anar per aquesta via. I després els altres serveis més especialitzats, no?, que van des dels pisos assistits, bueno, es diuen ara llars amb suport, inserció laboral en normalització, vull dir, en qualsevol moment, un centre especial de treball que tenim a Sant Miquel de Mata, precisament, que passem molt a prop a la marxa salut mental, amb gallines ecològiques, la closca. Tenim el servei de rehabilitació, que abans es deia centre de dia, ara es diu servei de rehabilitació comunitària, on treballem amb molts de fronts, amb moltes coses, en contra de l'estigma. Ara tenim molts de projectes artístics. Començarem ara l'Ocell de Foc, que és un programa nou que ve del Departament de Treball de la Generalitat de Catalunya, i abarca 7 o 8 o 10, no recordo ara massa bé, associacions de Mataró i altres llocs, podria dir-les, però igual em deixo alguna, però bueno, hi ha totes les associacions que treballem amb aquesta direcció de Mataró i algunes del Maresme, on farem prevenció, anirem a escoles, i l'objectiu és intentar fer una mica més d'inserció laboral, no? Tenim altres projectes, com sempre, estem a la taula de salut mental de Mataró, que tornem a reiniciar-la amb diversos objectius, a treballar sobretot el tema preventiu, el tema, diguéssim, de... La Generalitat ha engegat diversos projectes nous amb els que estem molt, molt vinculats, que són els equips guia, on s'està treballant amb gent de difícil... problemes de conducta, de difícil encaix en aquesta societat, que entren i surten dels llocs on no volen medicar-se, etc. I els equips guia estan especialitzats i hem començat a treure ja els primers fruits en cap d'un parell d'anys de treball. També el benestar emocional, tota una sèrie d'accions que estan portant a terme la Generalitat. És a dir, tenim coses. El que passa que no tothom, en el moment determinat, encaixa en aquests llocs. Ja. No? Però bueno, estem aquí i seguim i intentem treballar, sobretot ara, en primera persona, no?, perquè ells també comencin a explicar
què els hi passa, com ho han fet, com deia bé l'Albert, i una mica que siguin ells els protagonistes, no? Nosaltres els empenyem cap aquí. Doncs, a veure, anem a parlar, abans que se'ns acabi el temps, per això, de la marxa per la salut mental, que tindreu que el diumenge 26 de novembre a partir de les 9 del matí. Però, i amb inici i final, el passeig del Callao, eh? Sí. Però, i amb dos recorreguts. Però primer, què s'ha de fer per poder-hi participar? Mira, per poder participar hi ha diversos punts de... Hi ha diversos punts d'inscripció, no? Per exemple, l'SCC, de... van començar el dia 6 fins al dia 24, menys els dijous, no? Uh-huh. Menys els dijous. Després de 9 a 3 de la tarda es poden apuntar al camí de la geganta número 7, al costat de la pastisseria Mató, perquè tinguem una orientació. Vale? Molt bé. Després tenim el Cor de Maria, on s'ha fet sempre el CMI del càncer. Cada dia d'aquesta setmana i la setmana que ve, de 4:30 a 7:30, allà. Després tenim Isla Cristina, la plaça Isla Cristina, també cada dia d'aquesta setmana i la que ve, des de 4:30 a 6:30, i els caps de setmana, 18 i 25 de novembre, aquest dissabte i l'altre, tant a Isla Cristina pel matí, de 10 a 2, i la plaça Santana, uh-huh, el dissabte 18 i 25, també de 4:30 a 8:30 del vespre, el 18 i el 25. Després tenim a Morgain, que ja, bueno, ja en els cartells ja tot ja ho posa, bueno, a la pàgina del fòrum, vale, que és el que organitza, i després Barcelona, el centre de Dialep, que també té per Barcelona, pues, aquesta setmana i la que ve, també de 9 a 5 de la tarda. I el dia de la marxa també ens podem apuntar, i per online, no? Vull dir, buscar la pàgina web del Fòrum Salut Mental i ja sortirà per apuntar-se per... Online. Molt bé, ja estem apuntats, per entendre'ns, i tenim, a part de la col·laboració i de la caminada pròpiament, tenim també una samarreta, no? Sí, aquesta és molt maca aquest any. Com aquesta, maca, aquesta és la d'aquest any? Sí, sí, molt maca aquest any, ens agrada molt el color, a mi diuen que la negra aquesta, a mi m'agrada moltíssim. Uh-huh. Uh-huh. Molt bé. Per tant, inclou, la inscripció inclou la samarreta, l'esmorzar i, a més, la gaudir d'aquesta passejada. Sí, sí. Tant és dos circuits per la dos muntanya. Dos circuits, exacte. Quins són? Un és des de la sortida dels lavabos del passeig marítim al costat de Camargarit fins a Protterengambre, les pistes de conduir, anar i tornar, que són uns 8 quilòmetres. Jo l'he fet en normal, amb una hora i mitja el pots fer tranquil·lament bé. Va. I després hi ha un altre recorregut, que és el de la muntanya, que surts de Sant Simó, vas fins a Cincènies, entres cap al Barco, ja va a Iberic, vas pujant fins a Martí de Mata i després baixes. Està bé, hi ha un tros, com ha dit abans el meu company, estàvem parlant, hi ha un tros d'uns mig quilòmetre del 4 al 5, que és una miqueta pendent, i després del 5 al 6 hi ha un trosset també petit, que una miqueta, però està força bé, es gaudeix de la naturalesa, de la muntanya, i vinga, i hi ha dos circuits, un de 8 i un de 11. Molt bé, per tant, podem triar un dels dos recorreguts, el que més ens faci gràcia, i participar en aquesta marxa per la salut mental, la 11a edició. La 11a, després hi ha música, també. Això, exacte, això no s'acaba aquí, de caminar i no, prou, no? Arribes al passeig del Callao i què passa? Abans fem un bon esmorzar. Un bon esmorzar. La Boira Morera cada any ens dona els embotits, uh-huh, i cada any ens dona els embotits, aquest any també, hi ha el Quimau Dijó que hi ha de música, bueno, el del pa... Bueno, hi ha molta gent, els que col·laborem nosaltres, hi ha molta gent que col·labora, no? El de la música, amb els bocates i tot. Donem aigua, donem... També que tenim unes galetes de xocolata que donarem, unes diverses coses, aigua, ja. Poma, estem poma, bueno... Hi ha de tot aquí, eh? Hi ha de tot aquí, eh? S'ha de fer bé, no? I fi de festa, eh? Fi de festa. Fi de festa musical, també. I fi de festa musical, aquest any és la novetat, eh? I volem... que la gent no se'n vagi només arribant allà i tal. De fet, és una, com no és una marxa competitiva, no. Vull dir, la gent inclús es pot anar apuntant allà i si surt en comptes de les 9 surt una mica més tard, sí, doncs, tampoc passa res, no? La qüestió és gaudir d'un matí amb gent, disfrutar de la natura, o si vas aquí a la Protterengambre, que deia l'Albert, doncs una passejada pel passeig marítim, i amb la família també, i tota la gent, no? Vull dir, i sobretot això, no? Vull dir... És una col·laboració amb un problema que volem que cada vegada sigui més visible i que tampoc passa absolutament res. En allà, vull dir, hi ha gent normal com tothom, eh? M'entén? Volem que sigui la festa de la salut mental, el dia de la festa de la salut mental a Mataró.
I a més, un tema que tothom hi podem estar exposats. I tant. En la vida, no? Una persona de cada quatre, al cap de la seva vida, ha sofert un trastorn. 25% de la població, un cop a la vida, ha tingut un trastorn psicòtic. Això diuen, no? Per tant, en solidaritat amb les persones que ho han patit, i encara que només sigui per dir, ostres, jo també m'hi podria trobar, i per gaudir del dia, perquè farà un dia fantàstic, I fer una festa, i tots estar allà, i també ens trobem amb gent que ve, s'apunta, fa la inscripció, té la samarreta i tot, i després aquest dia no pot o no ve, i bueno, així també és una manera de col·laborar amb aquest objectiu de la marxa. L'equip que hi ha de tot l'equip organitzatiu són gent molt, molt maca, tot l'equip, tant els que fan bocates, tant els que estem a l'organització, tant els que fan això, tant els voluntaris, de tot tipus, tots són gent que s'hi entrega per això, no? Que són gent que no hi ha cap problema. Gent que sense ella no es podria fer tampoc un esdeveniment d'aquestes característiques. Albert Gutiérrez, Jordi Escrits, de veritat, moltes gràcies per venir i explicar-nos-ho, i que sigui un èxit, que arribem, a aquestes... Va, un any o altre hem d'arribar a mil. Vinga, fem els mil. Gràcies per convidar-nos i esperem que sigui així. Ja esteu convidats a vindre, Molt bé, com sempre, i vosaltres com vulgueu, a casa vostra aquí. Vinga. Molt bé, deixem gràcies. Aquí, demà més a l'entrevista de Mataró Ràdio. Fins aleshores, adéu-siau i que tinguin molt bon dia.